Guanyar per créixer o créixer per guanyar. Entre aquestes dues premisses navega el dia a dia de l'Estia Menorca durant aquesta setmana. Aconseguir la primera victòria a l'Eport passa per superar el repte que suposa l'amic Castelló, l'equip que prepara Juan Antonio Orenga. El conjunt de l'ex internacional espanyol ha fet l'habitual sessió de tir aquí al pavelló Menorca. Avui serà un dia de sentiments oposats a Vintauf. L'amic Castelló arriba a l'illa amb el base de Ciutadella, Joan Fané al capdavant. La trajectòria i l'estadística acumulada avalen Fané com un històric de l'entitat de la Plana. El director de joc menorquí aporta des de fa uns anys carisma, cor i intensitat a un projecte consolidat a l'Eport després de 9 temporades. És un al·licient també i això també em fa molta il·lusió. Fa molts anys que espera aquest moment i bueno, pues, content també de veure la família més propera que no pot venir a Castelló. Pues, ja que no poden venir allà, pues, mira, he tingut l'oportunitat de poder venir a Menorca, que jo m'ho vaig posar supercontent quan vam pujar a l'Eport perquè sabia que per almenys un cap de setmana podia venir a casa. Bueno, un rival supercompetitiu, ja saben que aquí també juguen amb un rival més que és l'afició, que sempre respon bé, i bueno, pues tenen dos jugadors estrella de primer nivell, per tant, esperant que sigui un partit supercompetitiu, crec que la clau també serà amb la defensa d'aquests dos jugadors i els altres pues, que intentin no sumar. El tècnic Javi Zamora, gens amant de les excuses, ha preparat el primer partit sense Eric Demers. L'escorta de Massachusetts viurà la cita des de la banqueta després de lesionar-se la mà dreta, però la resta del grup sap el que ha de fer. Escuchar entrenadores y disfrutar un poco. Es que juegas aquí en Petafa es muy bien. Y competir a 40 minutos y vamos para ganar. La resolució d'aquestes premisses avui a partir de les 7:30.